Paella amb horchata, oli de xufa, cervesa d'horchata que ja s'exporta a Alemanya. Parlem de la primera fira agroalimentària d'Alboraia, tot un taller de sensacions on el consumidor descobrís l'àmplia gamma de varietats dels productes tradicionals de l'Horta de València. Producte estrella a l'horchata, des de la paella de xufa, passant per el paté, la cervesa, l'oli, les essències i la crema de xufa amb vi. Este señor es un artista y doy fe de que es un artista. No podia faltar el taller de fartons i con realitzar nous productes casolans. Sucre, una pizca de sal, que és el que nos fa de conservar, i l'últim, el ren. No han deixat d'innovar. Curiositat per veure com es fa un granissat de fruites i com es pot fer a casa. Y el resultat es este. A mí me sabe como muy natural, sabe a mango, a lo que tiene que saber. Y la horchata es tal cual, la horchata de la horchatería. La primera fira agroalimentària d'Alboraia ompli de novetats i noves sensacions el recinte. 20 expositors i l'objectiu donar a conèixer la creativitat, la modernitat i l'àmplia gamma de possibilitats dels productes tradicionals de l'Horta de València. Nosaltres en el municipi som coneixedors dels valors que tenim, però volem donar-nos a conèixer a la resta de la gent que encara no els coneix per a que ho tingui en compte i es comenci a consumir el nostre producte local per excel·lència, que és la xufa, per exemple. Quina millor promoció que la promoció directament d'una fira perquè tots els veïns d'Alboraia i de tota la província puguen vindre i conèixer-la. Utilitzen la renovació per dinamitzar la indústria agroalimentària del Camp Valencià.